Destaquem que cal explicitar i limitar la cartera de serveis, les prestacions. No cal que entri qualsevol cosa, s'ha de demostrar que aquest servei o aquesta tècnica que s'introdueix és, des del punt de vista del criteri científic, de l'evidència científica, és útil per allò que diu que serveix. Per tant, una proposta forta que fem és que es creï una agència independent de l'administració que avaluï, que vegi quines són aquestes prestacions i totes les noves passin per aquest sedàs i es revisen algunes de les antigues, de les que ja estan incorporades. També diem que el sistema s'ha de centrar en el ciutadà. Això vol dir que el ciutadà hi ha de participar. Per exemple, fem molt esment que la lliure elecció s'ha de fomentar i s'ha d'incrementar. Això és una manera directa de participar molt important. I a més el sistema li ha de retre comptes amb el ciutadà. I fem propostes al redor d'aquest punt. També diem que el sistema és sanitari i s'ha de basar en les decisions clíniques, que han de portar una visió integral, però sempre en base a l'evidència científica. També diem que, tenint en compte com estan desenvolupant, i vostès ho coneixen, ho saben, com s'estan desenvolupant la població, les malalties, els seus problemes de salut i l'envelliment, necessàriament hi ha d'haver, però amb propostes concretes, una coordinació i una actuació integrada dels departaments de salut i dels de benestar social i família. Volem que es basi en les decisions en l'autonomia professional de metges i infermeres, però aquestes han de tenir assumpció de risc i rendiment de comptes. També pensem que hi ha d'haver autonomia empresarial per les empreses privades, però també per les públiques, i allunyar-la al màxim, totes, però sobretot les públiques, de la burocratització i la funcionarització. Per tant, reforcem i veuran que l'informe fa moltes propostes relatives al paper del contracte i a la seva millora, i als sistemes de pagament també. Pensem que s'han d'incrementar els ingressos, o sigui, el sistema té punts per incrementar la seva eficiència, i sortia el professor Ortuny dient que la farmàcia és molt important, la despesa de farmàcia que es fa al nostre sistema, aquí a Catalunya i a Espanya, però pensem que el sistema està subfinançat. Per tant, ja incrementarem l'eficiència, però s'ha de finançar com es mereix. Actualment tenim una despesa per càpita de 1.220 euros, després d'aquest període del 2011. Per tant, diem també que s'estudiïn sistemes de taxes i o copagament per incrementar els ingressos i també responsabilitzar de l'ús del sistema. I també pensem que s'ha de reforçar l'avaluació i incentivar l'excel·lència. Prendre les decisions en base als resultats. Per això també proposem que es desenvolupi la central de resultats, que ja ha iniciat el seu camí, que es posi a l'abast del sistema, però també dels ciutadans.